Doncs hola a tothom i benvinguts a la quarta edició de l'Altra Freqüència, aquest programa on portem sobretot a jovent del poble i que repassem els seus gustos i potser altres idees o altres aficions i temes. Bé, tornem aquesta setmana després de la passada on va haver-hi tot aquell problema de que no es va gravar i vam haver de fer el programa una mica improvisat amb l'Alan i esperem que no torni a passar, com he dit. I a veure, si esteu sentint això avui, vol dir que com a mínim no ha passat. Així que, si sembla bé, comencem ja amb aquesta edició, on portem a convidats o convidades noves, amb nous temes, i igual que amb el segon programa, amb el d'en Roser i en Pol, vam discernir una mica amb els seus gustos primer, i després vam portar-los a un tema més principal, com va ser la Fórmula 1 en aquell cas, així que, més o menys, avui ho farem d'aquesta manera. I com sempre, com cada setmana, m'agradaria saludar l'Alan, però malauradament avui no és possible, ja que es troba malament, i bueno, són coses que passen, però avui ho hauré de fer jo. Així que, si us sembla bé, comencem ja amb aquesta edició. Avui, com veieu, portem a 3 convidades, a l'Ariadna Ros, a la Marta Lozano i a la Mireia Pla. Hola. Bon dia. Hola. Bon dia o bona tarda. I bé, si us sembla bé, comencem ja amb una mica de presentació de cada una. Jo diria que us podem definir amb la Marta, l'excel·lent i melancòlica poeta. Sí, bon dia. Bona tarda. Bona tarda. Jo em dic Marta Lozano, tinc 17 anys, ara al setembre faré els 18 i començaré a la universitat, a la UB, a la Central de Barcelona, a fer estudis literaris. Molt bé, doncs ja en parlarem més a fons d'això. D'acord. Així que ara passem a la Mireia Pla. Hola, em dic Mireia, tinc 16 anys i jo l'any que ve faré el batxillerat científic, començaré l'any que ve amb el batxillerat i tinc moltes ganes. Molt bé, encantats. I finalment l'Ariadna Ros. Sí, hola, em dic Ariadna Ros, tinc 16 anys recent complits i doncs, com han dit elles, l'any que ve faré batxillerat artístic a Pineda de Mar. Molt bé. Doncs ja dit això, aquesta petita presentació, comencem ja amb el programa. Benvinguts a l'Altra Freqüència, un programa amb una altra mirada. Doncs dita aquesta presentació, m'agradaria preguntar-vos si teniu alguna cosa més a comentar, perquè heu comentat a la Marta, escritora o poeta, que després ja en parlarem del per què, i volia dir-vos a vosaltres que la dansaire, no sé si està bé, Sí. i la nedadora. Sí. Molt bé. Doncs teniu alguna altra cosa que vulgueu afegir o ressaltar? Bueno, jo crec que el que ens uneix una mica a nosaltres tres i és el perquè doncs, ens vam unir més és per la sardana, perquè ja fa, aquest és el segon any que som monitores de sardanes totes tres i és com una passió, una afició doncs, que sí que compartim totes tres i ens agrada. Molt bé. Res més? No, crec que la Mireia ho ha dit molt bé. Ja ho ha dit tot, no? Sí. Vale, doncs, si us sembla bé, ja podem començar una mica així amb més endinsar-vos una mica més a cada una, o si no, m'agradaria també començar, com ha dit la Mireia, amb el tema de les sardanes, el que us uneix més. Així que, si de cas, comencem ja. Doncs, com és que veu començar a les sardanes? Com és que veu començar a ser monitores? Dic jo? Des de ben petites, crec que les tres, estem en el curset de sardanes com a alumnes, per dir-ho així, i doncs ara la Cristina, que és la que ho porta tot, des de fa 3 anys, crec que va ser, Marta, i la Mireia i jo aquest és el segon, doncs ens va dir si volíem ser-ho i doncs ens va engrescar a fer-ho. I doncs des de llavors estem aquí i fent sardanes cada divendres i dimarts. Sí. Molt bé, molt bé. Doncs heu dit que cada dimarts i divendres, perdona. Sí. A quin horari ho feu més o menys? El dimarts de 7:15 a 8:15
i els divendres de 9:30 a 10:30 i després s'allarga amb les sardanes que es fan aquí a l'església. Molt bé. I com és que veu decidir entrar a les sardanes? És a dir, per què veu començar? Bé, jo crec que quan vaig començar de petita, potser no n'era realment conscient, jo tenia només 4 anys i va ser més una cosa doncs, que em van apuntar i ja va ser amb el pas dels anys, amb el pas de tots aquests estius fent el curset, que va ser una cosa que més em va agradar més i ara fins ara doncs, que ja ho trobo com una afició que tinc. Molt bé. Bé, en el meu cas, jo crec que va començar més per la família, perquè la meva mare ja ballava sardanes i la meva germana també formava part de l'Antaviana Jove. I doncs suposo que es va donar per fet que començàvem les sardanes. I és això, tampoc n'era com molt conscient, però era una cosa que es feia i que compartia doncs això amb amics i amb amigues i m'agradava. Molt bé, que semblava un negoci familiar, no, quasi ja? Sí, una mica, però no, perquè ens agradava molt. Molt bé. I doncs jo també, va començar, com ha dit la Mireia, perquè em van apuntar i també perquè hi havia moltes persones, amigues i això que també es van engrescar i doncs ho van fer com un grup d'amigues petites que comencen a fer una cosa juntes. Molt bé, doncs això és divertit, la veritat. I, doncs, què és el que feu exactament? Vull dir, només ensenyeu els joves, als nens? Perquè a quina edat ho feu? A quina edat ensenyeu? Bé, l'Ariana i jo estem en el mateix grup, tenim el grup més petit, el grup dels vermells, i són més o menys, tenim l'edat de 5-6 anys, algun de 4 encara no ha fet els 5, tenim els més petits de tots, i crec que la nostra tasca és una mica, intentar iniciar en el món de les sardanes, els nens petits, però també que s'ho passin bé i que no ho trobin com una cosa avorrida i doncs, que continuïn els pròxims anys ballant sardanes, doncs, que això és el que aquest any estem veient al curset, ja que hi ha molta afluència doncs, de persones, tant de petits com també adults que s'han apuntat, i per això estem contentes. Sí, perquè en el curset hi ha 4 grups, elles duen el més petit, jo el groc, el segon més petit de 7 a 8 anys, i llavors hi ha 2 grups més per amunt i el d'adults. I bé, suposo que els grups, el grup groc i el següent que el toca, que és el verd, suposo que se centren més en doncs, la tècnica, no? En motivar també en ballar, però sobretot en saber-ho fer-ho bé. Molt bé. Vosaltres dues heu dit que introduïu sobretot els més petits a com ballar, però com ho feu? És a dir, què ensenyeu? Doncs, per començar sempre ensenyem els curts i els llargs, que és el que han de fer millor, per dir-ho així, i llavors ja intentem començar a ensenyar com acabar amb un 2, amb un 3, un 2 i un 3. Això costa, perquè primer hem d'entendre els curts i els llargs, però s'acaba aconseguint. Sí, jo crec que porta feina, però que també està bé sobre els ser més petits, també els hi podem ensenyar els instruments, la copla, i també hi ha coses que els hi fa gràcia, i a través de vegades de jocs que intentem de fer o coses així, doncs intentem que tinguin aquestes ganes d'aprendre i que acabin fent ara aquí al principi els curts i llargs, que els facin bé, i que també fa gràcia quan et diuen que han practicat a casa o els han ensenyat als seus germans o així, fa gràcia i veus que és una cosa que estàs fent bé. I que els agrada i que també volen continuar, no? Sí. I com ideeu el que ensenyar? És a dir, us ho porteu fet de casa? Sí, jo? Sí. Que la Cristina ja ens posa tenim un calendari, per dir-ho així, de cada dia, de què més o menys anar fent, com per exemple, la setmana passada vam començar amb el galop i a introduir-lo i així una mica. Jo què sé, també els blaus comencen també a fer aires, que això ja... A repartir també. Sí, coses més avançades pels blaus, que són els més grans de tots. Però això, tenim com unes pautes i després anem veient segons el grup, tots els integrants que hi ha en el grup, com avancen, si els hi costa o no, doncs anem seguint aquelles pautes o ho parlem entre les monitores i veiem quina és la millor manera de poder seguir. Sí. Molt bé. I,
Vosaltres, després d'ensenyar els petits, després de practicar, després aneu vosaltres amb el grup dels adults a fer-ho vosaltres? No, normalment no, perquè és veritat que molts adults s'apunten i potser no saben res de zero, o sigui, el curset està més encarat, no?, a ensenyar. Llavors és veritat però que els divendres sí que ens ajuntem i després del curset, quan la copla encara toca, doncs fem la nostra rotllana de monitors i sí que ballem una mica més, entre cometes, professionalment, però bé, dins del nostre nivell. No? Dins del vostre nivell. Sí. Bé, i doncs vosaltres voldreu portar les sardanes a un nivell més professional? És a dir, us voldreu dedicar a això o ho tindreu més com un hobby espontani? Doncs jo ho porto més com a hobby, per dir-ho així. Sí que amb la Mireia vam intentar anar... On va ser? A Cassà. A Cassà. Hi ha una colla que es diu Mans Amigues, que són molt bons en la sardana i vam anar a un entrenament. El que passa que això s'ha de dedicar molt, és cada setmana, i això d'anar a Cassà, crec que era els dissabtes, no? Sí, dissabtes a la nit. Això. Clar, era una mica complicat. Sobretot tampoc és un lloc que puguis anar directament amb transport públic, i això, tot i això, jo sempre he dit que si aquí a Tordera es fes, es continués amb l'Antaviana, que ara ja no hi és, que crec que tu hi has estat. Sí, jo hi havia estat, però no, ara ja no hi és. No. Per això, però sí que jo tindria ganes, no?, que si aquí a Tordera hi hagués l'Antaviana, com hi havia hagut, sí que tinc clar que m'agradaria formar-hi part, perquè m'agrada ballar sardanes, i més si és en el mateix poble, aquí a Tordera, doncs jo crec que és molt millor, però ara mateix això no passa, però bueno. És a dir, vosaltres també estaríeu disposades a, potser ara mateix, potser ara no, però crear un ball un equip, per així dir-ho, des de zero, amb, per exemple, també en Jordi Duran, que crec que hi és? Sí. Doncs amb en Jordi Duran i altres components, com l'Antaviana. Per què no? Sí, jo crec que és el que ha dit la Mireia, no? Si es donés l'oportunitat, jo crec que les tres, no sé, sí, jo crec que ho faríem. Però, o sigui, no professionalment allò de dedicar-nos només a la sardana, però com a més d'anar a ballar un dia a la setmana o així, si fos aquí a Tordera, sí. Sí, perquè realment nosaltres, o sigui, si més no, en el meu cas, jo només ballo sardanes a l'estiu, això, quan hi ha el curset, quan ve els divendres la copla i ens reunim allà a ballar sardanes, però realment durant l'any, entre els estudis, altres extraescolars i coses, no ballo sardanes. Sí que és una cosa que m'agradaria com fer-la tot l'any, no només que fos una cosa d'un parell de mesos a l'estiu. Molt bé. I, tornem una mica més ja cap a les sessions que feu, que expliqueu. Durant quantes setmanes es fa? Durant tot un mes? No, es fa... vam començar el 27 de juny i s'acaba el 11 d'agost, i llavors el dia 25, que és per Festa Major, es fa la cloenda. Sí. Que la cloenda bàsicament és com una mostra de tots els grups, de vermell, groc, verd i blau, doncs es fa una mostra, tot el que s'ha ensenyat, es fa el galop i es balla una sardana o dues, i és com una mica la mostra cap a tots els pares o tota aquella gent que vulgui venir, és un dels actes de la Festa Major, doncs és una mostra de tot el que s'ha estat aprenent en tot aquell temps. Bé, i ho feu a la plaça de l'Església, no? Sí. Vull dir, l'any passat, per exemple, va ploure, recordo. Sí, vam fer-ho al pavelló parroquial, però sí, aquest any sí tot va bé. Sí, esperem que sí. Esperem que és un lloc més gran, que és és un signe, per exemple, per així dir-ho, del poble. Sí. Per tant, esperem que es pugui fer. Sí, esperem. I bé, doncs si no hi ha res més, m'agradaria potser ja passar una mica més individualment a... ara que ho recordo, m'agradaria preguntar-vos si la copla feu quan que està... És a dir, només es fa els divendres? Sí, depèn de... Sí, normalment sempre es fa els divendres, i ja poder algun dia que per alguna festa o així ve alguna copla, com va passar a l'Esplai l'altre dia dels avis, que vam anar a tocar i van fer sardanes en allà, però si no, és els divendres aquí i ja està. Sí. És que jo no ho recordava, la veritat. Però
ara que també, ara que ho penso, respecte en el ball final, al Cluenda, com us sentiu vosaltres a l'hora d'ensenyar, de portar els més joves a fer aquest ball, a fer el galop i a fer tot el que han après? Home, jo crec que és com molt... Home, és com una satisfacció, no?, veure que després, sobretot amb els nens petits, que a vegades costa una mica més, doncs, que es posin a ballar i això, veus que l'últim dia, allà que m'ho estan mirant tots els pares, els avis, familiars, qui sigui, i veus doncs, que ho fan bé, que estan contents, sobretot, que és l'important, no?, que s'ho passin bé, és una satisfacció molt gran i a mi em fa estar molt contenta també perquè recordo quan jo era petita, no?, i arribar al dia de Cluenda que estava molt contenta i és com una manera com de tornar a viure però des d'una perspectiva com diferent. Sí, estic d'acord amb la Mireia. Fa gràcia veure com ballen i és això que al final em val la pena. Sí, és emocionant veure'ls créixer, sí, perquè poder els veus des de petits als vermells, però després d'uns anys ja els veus passar i veus com han crescut amb el curset, amb la vida i tot, i com es van fent grans i com ho porten superbé. Sí. I no hi ha nervis? Sí, sí. Sí. Unes miques sí que n'hi ha, no? Perquè dius, que surti tot bé, que vagi això bé, no sé què. Però bueno, crec que al final com que estem com tan contentes que bueno. Que no us n'adoneu. Sí. No. Vale, doncs ara sí, ja com he dit, passem una mica més a la part individual de cada una i així que qui vol començar? Començo jo. Vale, doncs molt bé. Doncs com he dit, com he ressaltat abans, hem parlat de nedadora. Sí. De nedadora. Sí, jo porto nedant des dels 4 anys, que els meus pares em van apuntar, bàsicament perquè, com més o menys tothom, no, van començar nedant de ben petits per aprendre a nedar i aquestes coses, i va ser com, al principi no era com una cosa més d'aprendre'n i tot, però al final ja va acabar passant com, un extraescolar que m'agradava fer i una afició, i era com altra gent, no? Doncs feia dansa o futbol o el que fos, però era com la natació era com el meu esport principal que més m'agradava fer i ara fa doncs això, mai cap any he deixat la natació, o sigui que ara tinc 16, o sigui que porto 12 anys fent natació i ja és, ara mateix no puc imaginar-me no nedar perquè és com ja una cosa que he fet durant molts anys i que sí, doncs ara, sobretot aquests últims anys, doncs que ja m'ho he pres com una mica així més en sèrio, més, intentar doncs anar millorant, no és només nedar, o sigui, fer-ho bé i tot això. És a dir, que ja forma part de la teva vida, no? Sí, sí. Per això no t'imagines que no... Sí. I com... no. Llavors, on entrenes? Aquí en el SEM? Sí, entreno en el SEM, es fan durant tot de setembre a juny, es fa natació i després també alguns dies així puntuals entreno pel meu compte o amb algunes amigues que també tinc de natació i tant entreno aquí a Tordera com a vegades vaig al club de natació de Calella perquè allà al ser un club de natació tenen ja trampolins i coses així més professionals encara cap a les competicions que per exemple he tingut aquest any i doncs alguns dies per entrenar així de manera extra estic anat alguns dies a Calella i per així fer un entrenament així més lliure i preparar-me una mica més per tenir algunes marques més bones a les competicions i perfeccionar petits detalls. Perquè quan competeixes? O com es competeix? Bé, les competicions que he estat fent aquest any han sigut competicions que es diuen no federades perquè... fins... en principi aquest setembre sí que ens federarem perquè dins el SEM hi haurà el Club de Natació Tordera, però fins ara hem fet competicions aquestes que es diuen, crec que són Jocs Esportius o alguna cosa així, i eren competicions que es feien a diferents llocs de la selva. Tordera també entrava en aquestes competicions com a la selva i vaig anar a Sant Hilari i també crec que va ser a Tossa i una aquí a Tordera que es va fer l'última aquí també a Tordera i bé, són les competicions bàsicament
sí que són, sobretot hi ha més, al ser uns jocs així no federats, hi ha sobretot doncs, nens i nenes més petits, i de la categoria meva i d'altres de les meves amigues, potser no hi havia tanta gent, però sí que vam poder competir amb gent doncs, que potser entrenava més que nosaltres, no? Me'n recordo, vaig competir contra una noia que entrenava cada dia i això sí que es nota molt, perquè jo òbviament no entreno cada dia, vull dir, entreno només 2 cops per setmana, però i amb algun més d'extra, i això sí que es nota. Però com a experiència ho trobo molt bé, per començar en el món aquest de la competició, ho trobo una bona manera. I per això, doncs, a partir del setembre, a veure si entrenant més o així, doncs anem millor. A veure. Sí. I llavors, una mica més informalment, quan eres petita recordes a quin nivell eres de Llacem? Sí, me'n recordo, perquè tinc els fulletons guardats, i me'n recordo que vaig començar amb Tortuga. Me'n recordo perquè vaig veure l'altre dia que tenia el fulletó allà de Tortuga, que et posava si sabies fer, tirar-te, no sé què, aquestes coses. Vaig començar sent Tortuga i, he fet tots els nivells. Tortuga, crec que és Tortuga, Calamar, Sardina, Dofí, Orca, Tauró, crec que és alguna cosa així. I sí, he passat per tots els nivells, no? I recordo, quan era petita, de ser Tortuga, que estava a la piscina petita, no sé què, m'agradava fer alguns exercicis. Me'n recordo que m'agradava molt fer un exercici que es deia l'avió o alguna cosa així, que posar unes planxes, això sí que me'n recordo quan era petita. I sí, he passat per tots els nivells. Vosaltres recordeu? Aneu provant de fer piscina o...? Sí, hem fet piscina. Sí, hem fet piscina, hem fet. però no recordo tant, no recordo el nivell. Jo crec que a Dofí ja no vaig passar més, Em vaig quedar allà i vaig dir, ja està. Molt bé. I quina és la modalitat que més t'agrada? I la que menys? Mira, diria la que més... possiblement m'agrada, però més que m'agrada és potser la que se'm dona millor, i per això és segurament perquè m'agrada més, és esquena, perquè he vist doncs, a les competicions que era amb la que més avançava, perquè normalment crawl és com la principal, i amb crawl doncs, molta gent és normalment bona, és força ràpida. En canvi, l'esquena és diferent, també es fa diferent, i la que menys m'agrada, bàsicament perquè és la que cansa moltíssim, és papallona. Sí, papallona és que no arribo a fer 2 piscines, no sóc capaç, és molt cansat, molt complicat, i has de fer molt bé la tècnica, perquè al final no acabis agafant mal a les lumbars, que és el que sempre em passa quan faig papallona, que m'acabo fent mal. Però, és tot cosa de pràctica, també, haig de dir. Vull dir, si hi ha esportistes que ho fan, vol dir que d'alguna manera s'ha de poder fer, però és complicat. Molt bé. Doncs ja està, m'ho has dit tot. Sí. Doncs ara passarem ja amb la Marta o l'Ariadna. Doncs jo mateix. Doncs amb la Marta mateix, ja seguim i després ja anem finalment amb ella, l'Ariadna. Per tant, Marta, t'hem definit com a poeta nosaltres. Val. És a dir, vam veure en el teu compte d'Instagram que tens poemes blaus? Poesia blava, es diu. Poesia blava, perdona. Sí. Me'l vaig jurir fa menys d'un any, però jo escric de fa més i bé, suposo que tampoc ho he obert per aconseguir fama ni res, simplement per si algú doncs, vol, no sé, llegir un rato. No sé. I com és per què vas decidir? No ho acabes de dir, més ben dit, però hi ha algun altre motiu pel qual vas decidir? És a dir, potser com a pràctiques per saber escriure, per tenir més experiència i escriure més fàcilment? La veritat és que jo quan escric ja ho ensenyo, és a dir, ja demano l'opinió jo què sé, de les meves amigues, d'algun exprofessor que he tingut, que em corregeix, no? Però suposo que va ser com per fer alguna cosa nova, jo penso. També les meves amigues em van dir, va, obre't una compte, no sé què, i vaig dir, va, doncs per què no? Porto molts anys escrivint i doncs em venia de gust fer-ho.
així que endavant. I bé, les idees que hem pogut llegir, d'on les treus? Et venen així de cop o són idees que retens en el cap i després plasmes en el paper? Jo no sóc una persona així que retingui moltíssimes idees, però és veritat que quan se m'acut una cosa o així ho escric de seguida en el mòbil o si tinc un full de paper, ho escric allà i llavors el que faig moltes vegades és ajuntar idees. És a dir, llavors, jo que sé, arriba al cap de setmana, llegeixo tot el que porto escrit en el telèfon o a la llibreta i dic, val, doncs això em lliga, jo què sé, això i això expressen el mateix sentiment o parlen de coses molt semblants. I llavors jo el que faig és escriure-ho tot de nou en una llibreta, jo què sé, tots aquests versos, aquestes frases, a vegades només són paraules o així, i ho ajunto tot i doncs llavors d'això en faig un poema. Com un experiment, quasi. Sí. Llavors, també hem vist que hi ha un podcast a la ràdio on hi ha poemes teus penjats. Sí, n'hi ha dos. N'hi ha dos, dos que vaig escriure fa bastant de temps i que me'n vaig assabentar que hi havia aquest podcast i em van dir, doncs, si vols portar poemes i així, i em vaig portar un premi. Sí, aquests dos acabo de veure aquí, que són Poesia desordenada i Petxines i pedres. Sí. Pots explicar potser una mica breument què hi vas escriure? Poesia desordenada, me'n recordo que la vaig escriure per un concurs de Sant Jordi d'aquí Tordera i que de fet crec que vaig guanyar un premi. Però normalment el que escric i presento als concursos no és expressament de dir m'he de presentar un concurs, doncs em poso a escriure. No, són coses que jo tinc per casa, llavors sí que dic, val, doncs això és material de concurs, potser doncs ho milloro, no? O així. Llavors, poesia desordenada me'n recordo que m'agradava molt perquè era jugar amb les paraules. Llavors, jo considero que hi ha com dos tipus de poesia, no? Doncs la que juga més amb les paraules i la que juga més amb la idea. Llavors, aquí al podcast de Ràdio Tordera vaig enviar-ne dues de molt diferents i aquesta de poesia desordenada, si t'hi fixes, doncs comença i acaba com amb les mateixes paraules però posades de manera diferent. I llavors l'altra, amb Petxines i pedres, era més jugar amb la idea, era una cosa ben senzilla, tipus, és una poesia feta de records, d'imatges, de persones que jo he tingut a la meva vida i que m'agradava doncs, posar-ho en un paper i tenir-ho allà tot junt. Molt bé. I bueno, a la ràdio mateix també va sortir en una entrevista d'un premi d'un concurs. Era potser aquest, el de poesia desordenada? No me'n recordo. Crec que no, perquè jo fa molt que no venia a la ràdio i llavors aquesta poesia és de fa un parell d'anys o així. Així que no sé. No creus, no? No crec. Molt bé. Llavors, et vols dedicar a ser poeta, a ser escriptora? No ho sé. És una idea a la que li he donat bastantes voltes. No crec que dedicar-m'hi com a principal ofici, no? Però fer a més, per què no? Bueno, de moment només escric per penjar-ho en la meva compte d'Instagram, vull dir, no sé. Perquè, clar, ara has acabat batxillerat, no? Sí. I has dit que aniràs a la universitat a fer tot allò, a estudiar a la UB. Llavors, després de la universitat, aniràs a una editorial o ho tens pensat? Sí, jo tenia pensat preferiblement encarar-me en una editorial. M'és igual, traductora, correctora,
M'agraden els llibres i vull treballar amb ells, llavors no tinc problemes en fer el que sigui. Bueno, t'agrada tot, no? Relacionat amb la lectura i l'escriptura. O sigui, òbviament preferiria, jo què sé, editora, no? O hi ha persones que s'especialitzen en buscar més gent perquè publiqui els llibres, en trobar valor en les persones que escriuen, no? Això m'agradaria molt fer-ho, però si he de començar, doncs, traduint o corregint, no m'importa. Bueno, clar, de tot s'agafa experiència i potser també podràs arribar on vols, començant des d'on sigui. Sí. Molt bé, doncs ara ja, si no hi ha res més a dir, doncs passem ja amb l'última, l'Ariadna. Així que comencem ja amb com t'hem definit abans, igual que amb la Mireia i la Marta. Així que, dansaire, per què? Sí. Bueno, va ser perquè em vaig apuntar primer a teatre allà a Peracot i vaig veure que no era el meu. Als 5 anys vaig començar i llavors vaig dir, mira, dansa. I em vaig apuntar allà i em va agradar molt i vaig seguir fent-ho. I perquè jo feia moltes extraescolars, també feia patinatge. I clar, no ho podia posar... Compaginar-ho. Sí, compaginar-ho, i ho vaig deixar, després vaig fer patinatge i llavors vaig dir, mira, deixo patinatge i m'enfoco més a la dansa perquè era el que més m'agradava. I estic aquí fins ara i he anat a competicions musicals de set de dansa i En quins musicals has participat? Com a Peracot i set de dansa, que són els que estic jo allà, fem musical infantil i juvenil, que és per allà al març, i llavors ja fem el d'estiu, que és adult. I llavors nosaltres ballem i els acompanyem i això. I quines modalitats practiques, sobretot en la dansa? Jo practico contemporani, ball contemporani modern, hip-hop i jazz. I molt bé. Doncs has comentat ara fa un moment que també competies. Heu guanyat alguna competició? Sí. Jo vaig apuntar-me al 2017, crec que va ser, no sé, 2017-2019, no ho sé, algun dels dos. I sí, ens vam apuntar 3 grups, Tiger Girls, Light Point i no me'n recordo quin més. I vam guanyar tercer premi i això, i després ja vam seguir. L'any passat vam aconseguir el primer premi de 2 competicions que vam anar i aquest any jo ja ho he deixat i els he deixat a ells seguir. Vale, molt bé. I també et vam buscar una mica informació relacionada amb tu i vam veure que en la ràdio, vas fer de pubilleta. Sí. Vas fer de pubilleta. Sí. Inclús en la ràdio anava a dir que et van fer una entrevista. Sí. Recordes tota l'experiència que vas viure? Sí, vaig fer-ho amb el Llorenç, que va ser el meu arauet, amb la Martina i en Joan. I sí, va ser una experiència diferent, sí, perquè et mous per tota Catalunya i vas a molts pobles, també vam anar a Andorra i això, i sí, va ser una experiència que, l'any que ve o l'altre volem repetir amb la Mireia, com a pubilla, dama, el que sigui. Sí. I sí, com a pubilleta l'experiència és diferent, perquè fas com... Ets els petits, que has d'anar amb els pares, que no sé què, que et quedes amb ells... Ets els petits. Després ja amb els grans, pubilla, hereu, dama, fadrí, és més... Tens 18 anys, ets major d'edat, pots anar a fer el que vulguis i és diferent, és molt diferent. Sí. I, llavors estàs molt emocionada d'estar allà. I com et vas presentar allà? O com et van escollir? No sé si va ser per allà al març o així, que em vaig enterar que Tordera tindria la seva primera pubilleta i arauet, i clar, jo em deia, què és això, no sé què,
I clar, doncs em vaig assabentar que la cosina del meu pare havia sigut pubilla i clar, em va dir la seva experiència i tot això, i doncs em vaig engrescar i vam haver de fer un discurs o així, un text de no sé quantes paraules, que deia, em dic Ariadna Ros, tinc no sé quants anys, i doncs després d'això vam anar aquí a baix al pavelló, en el pàrquing, i doncs ens van presentar, no sé què, i va ser, o sigui, ens van posar com en una línia i llavors ens van donar unes carpetes, que va ser com ens ho van dir, que eren Pobilleta, Arauet, Pobilla i Areu. I clar, doncs va ser... el vam obrir de cara al públic i tothom, oh, no sé què, ets tu... I clar, després ens diuen, gireu-lo, i em quedo, soc la Pobilleta. Clar, estaves flipant. Sí, estava flipant perquè érem 3 nenes i dos nens. I clar, doncs era molt xoc. O sigui, que tothom t'estava felicitant i tot, i doncs que començava una nova etapa en aquell any. Clar, que inclús et vam fer aquí, com he dit abans, entrevista. Com et vas sentir... Bueno, no sé si ho recordes. Jo me'n recordo de les fotos que tinc aquí, és l'únic que me'n recordo, sí. Me'n recordo estar nerviosa, això sí, com avui també, però... Però, bueno, diferents edats, diferents moments. Sí. Sí, no, però... No sé si em van preguntar alguna de... És que no me'n recordo de res. Bueno, sí. Clar, és que era fa anys, ja. Amb 10 tenia. Amb 10 anys? 10, sí. Ah. Sí, perquè és de 7 a 10 i doncs amb 10. Molt bé. I, bueno, doncs, tornant una mica ja al tema de dansa, què és el que et va treure cap allà? Què és el que et va portar a quedar-t'hi? Doncs perquè és com expressar-te però sense dir paraules, perquè jo al dir paraules soc molt... que em quedo travada moltes vegades, i doncs a la dansa és com una forma d'expressar-te sense dir paraules, com he dit, i és com deixar-te anar amb la música o sense música directament, i doncs deixar-te anar, sí, és això. I clar, doncs això és el que em va agradar més. I tens alguna de les modalitats que has comentat abans que és la que et surt millor? Sí. Que hi tens més facilitat? Sí. És la que m'agrada més, jo crec, que és contemporània dansa moderna, que és més deixat anar, després és jazz, per exemple, és més tècnic o clàssic també, que no en faig, i llavors contemporània és més deixat anar, que pot respirar més, i doncs jo crec que això és el que em va engrescar, perquè me van fer apuntar per competició, perquè per competició havia de fer contemporani, i doncs ha sigut una cosa que no deixaria mai més, que és una de les activitats que voldria tenir sempre dins i que sempre fes. O sigui, no el podria deixar, jo crec. És a dir, que potser no t'hi dedicaries professionalment, sí. Però igual que amb les sardanes, també seria com un hobby així espontani que... Bueno, això. Sí, sí. Doncs molt bé. I a veure, doncs ja anant una mica més a un tema més relacionat, em va semblar curiós que trobés informació de la ràdio d'elles dues i de tu justament no. Sí, doncs pot ser, és que crec que no he fet cap entrevista als únics que he vingut, crec que he sigut amb el col·le, però no recordo cap així entrevista rellevant a la ràdio. I llavors vosaltres... No us agradaria pas treballar aquí, o sí? No ho sé, la veritat. No és una cosa que jo hagi provat moltes vegades. Llavors, no sé, potser ho arribo a fer i m'agrada, però ara mateix no hi havia pensat. Bueno, com un programa de sardanes, no, també? Les tres? Sí. Bueno, jo no... Jo crec que... Per mi no m'hi posaria com ho feu vosaltres, perquè no és una cosa que a mi m'encanti, per dir-ho així, de... És que no. Vale. Bueno, un programa de música tampoc també ho podríeu fer, per exemple, amb en Harry Styles.
Sí, Amb sí, Harry sí. Styles? A mi m'agrada molt, no? Jo podria fer tot un programa amb Harry Styles a la ràdio, la veritat. No, jo la ràdio no l'escolto moltíssim, però sí com que el meu pare va fer, bueno, va estar uns quants anys a la ràdio d'Hostalric, doncs sí, quan hi era jove, doncs sí com m'ha explicat una mica, no?, el que feia, i això sí que em sembla un tema interessant, però que ara per ara encara no hi havia pensat més enllà. Molt bé. Llavors, tornant una mica al tema de batxillerat, vosaltres heu dit el científic, l'artístic, i tu ja l'has acabat? Sí, he fet l'humanístic. L'humanístic? Sí. I vas fer la selectivitat, Sí. segurament, no?, per entrar ja a la UB. Sí. Quina va ser la prova que més et va costar? Història. Història, bueno, a mi personalment em costa una mica, o sigui, és a dir, m'agrada l'assignatura, però em costa retenir tota la informació que s'havia de retenir en aquest cas per la selectivitat. Em va costar molt, però bueno, es va aconseguir. Molt bé, doncs m'alegro. Algun comentari o tip que els hi vulguis deixar a elles dues? O inclús a mi, que també? No ho sé, la veritat. És bastant estressant, llavors jo recomano agafar-ho amb calma i no deixar-ho tot per l'últim moment. Suposo que és el típic que es diu, no? Però també és veritat que a vegades t'espanten molt i és com si tu saps portar i tu vas segur amb tu mateix, doncs ja està. Doncs ja és això, no? Sí. Bé, doncs ja per finalitzar com a última pregunta del programa, sempre preguntem als convidats si hi ha alguna pregunta que vulgueu fer-nos cap a nosaltres o cap al programa mateix. Bueno, potser com us va sortir la idea de portar a terme aquest podcast i bueno, bàsicament com es fa. Jo el que trobo quan es comencen aquests projectes de com es comença des de zero i com es porta ara aquí, o sigui, com tota l'organització i tot això. Vale, doncs m'agradaria que també hi hagués l'Alan, però perquè així ho contesta ell. Però bueno, bé, l'Albert, el jefe, em va comentar a mi si volia fer ja un programa ara a l'estiu i jo li vaig dir, sí, estaria bé, i li vaig preguntar si podia portar alguna més i em va dir que sí i tal, i vam estar organitzant des de zero una idea d'això, de què podríem fer, i em va preguntar si aniria bé de fer un podcast i tal, i bé, jo li vaig comentar de portar joves de Tordera amb temes més, que no siguin tan repetitius com els de la ràdio, per així dir-ho, i doncs ara estem aquí. Sí, això. Està bé. Molt bé. I ja està. Doncs si no hi ha cap altra pregunta que vulgueu portar. No, jo crec que no. Doncs encantats de que pugueu estar aquí, de que pugueu haver vingut. Sí que justament avui que no hi ha l'Alan, com he dit, hem estat bé, vull dir, si hi hagués estat ell, ens hauríem estat com una llauna de sardines, perquè falta un micròfon, per tant. Som unes quantes. I això, sí que vam comentar amb en Pol i en Roser al segon programa això de que sí que podríem portar 2 persones però no 3, i al final sí que ho hem fet. Bueno, diu que hem sigut l'excepció que... L'excepció de la norma, eh? Sí. I com a mínim avui no hem estat apretats, però sí que m'hauria agradat portar l'Alan, com he dit. I això, encantats de que hagueu pogut venir aquí. No sé com us heu sentit. Bé, Sí. a mi m'ha agradat, eh? sí. Sí, ha estat bé parlar un rato. Sí. Molt bé. Doncs fins aquí l'entrevista. Moltes gràcies. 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 Adéu. Adéu. Adéu.